Pel que sabem, la reforma de l'antiga seu d'Hisenda costarà uns 3 milions i mig, que sembla una barbaritat per a rehabilitar un edifici. La UCI ha dit ja que per ara no participarà, però el Partit Popular encara vol continuar, i no només això, sinó acabar l'obra abans de les eleccions per poder fer-se la foto. Des de Conselleria, des de la Generalitat, hi ha pressupostats 600.000 euros, que donada l'experiència no sabem si cobrarem, per tant l'Ajuntament haurà d'adelantar els quasi 3 milions restants, el que augmentaria el deute de la Generalitat amb l'Ajuntament. Des d'Esquerra Unida compartim la idea de rehabilitar edificis si a la llarga ens estalviem en lloguers, però pensem que aquest no és el cas, que al senyor Bataller se li acaben els macroprojectes de cara a eleccions i Castelló té altres necessitats molt més importants que cobrir ara mateix.